Lucía Echegoyen de Càritas, què representa per vosaltres que la Conxita hagi fet aquest gest? En primer lloc, una gran sorpresa, vinguent d'ella, no era raro, però sobretot, moltíssimes gràcies, perquè de rebre un regal i traspassar-lo realment a una entitat solidària és tota una acció que es mereix tot l'aplaudiment que l'heu donat i algú de més. De totes maneres, agrair que això revertirà en els infants. I avui això és una inversió de futur. Els infants d'avui, els homes del demà, les dones del demà, realment són la nostra esperança i no ens posem d'una altra manera. Si estan bé, nosaltres hi serem bé. Si ells no estan ben cuidats, realment tenim un futur durillo. O sigui que, moltes gràcies, un pensament jo crec que molt intel·ligent i molt